Xocolata ben espessa, acompanyada de melindros i coca per celebrar que aquest 14 de gener l'Escola Massana celebra 85 anys de tasca pedagògica en favor de l'art i el disseny. Se n'han repartit mig miler de racions. I el so de la batucada, els massaneros i les massaneres d'avui s'han barrejat amb els que han estat vinculats al centre al llarg de tots aquests anys. Entre ells hi havia els alumnes més antics, esmaltadors que es van formar als anys 40, però també professors ben veterans i exdirectors. Són el reconeixement de persones i entitats que van fer i han fet possible que avui l'Escola Massana sigui un referent com a escola que ha sabut combinar el disseny, l'art i els oficis, formant a més de 70.000 alumnes amb el mestratge d'uns 900 professors i personal d'administració i serveis, projectant la ciutat des del Raval al món. L'alcalde Xavier Trias augura que la Massana seguirà excel·lint. Us asseguro que no acabarem el mandat sense començar les obres. Com més aviat puguem començar, millor. Com més aviat puguem començar, millor. Però no acabarem el mandat sense començar les obres, perquè crec que això és un deure que té Barcelona amb l'Escola Massana, que s'ho mereix i que jo crec que continuarà sent un referent. L'escola du el cognom d'Agustí Massana, filantrop, propietari d'un obrador que el 1929 va llegar el seu patrimoni perquè els fills dels obrers es poguessin formar. Un bust al vestíbul de l'escola, l'antic hospital de la Santa Creu, el recorda des d'ara. El seu renebot, Miquel Milà, l'ha besat emocionat.